En el capítol anterior... Aquest hat-trick ha estat una sensació increïble, no? Són paraules del jutge del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya després d'aconseguir un hat-trick d'inhabilitacions contra Mas, Ortega i Rigau. A Madrid viuen obsessionats amb Catalunya. Només parlen de dues coses, escolteu. 9-N i 3%. I 9-N i 3%. 9-N i 3%. I 9-N i 3%. Carles, sé que ets tu. No dissimulis! No, poc que sóc per això, eh? Carles, però si ja es veu que això és una disfressa! Home, ningú va amb aquesta pinta d'idiota per la vida! Puc aconseguir que aquest ou s'aguanti dret. Això és impossible. Bum! Vigila que no et cremis, eh? Que el fiscal diu ara que quan en Serra estava a Catalunya Caixa va fer un forat de 720 milions. La justícia està polititzada. Però què t'he de dir, a tu? A més, confio plenament en Narcís. No em cremaré. Miquel, estàs bé? Sí, sí, perfectament. Adéu. Calla una estona, coi! No, encara no tenim data i pregunta pel referèndum. Ja t'avisaré. Que un cony, ara no hi ha paper. Té. Gràcies. Vol que Catalunya esdevingui una república... M'has imprès la vostra proposta al paper de vàter? Això sí que deu ser inconstitucional. És perquè no se t'oblidi. T'hem aprovat els pressupostos. Ara volem data i pregunta. Que sí. Va, au, deixa'm que... d'allonsis en pau. Molt bé. Però que consti que aquesta és l'última evacuació autonòmica que fas. Com que m'aprimis? Sí. No facis tantes coses. Perdoneu el retard, eh? Però què és això? No ho vulguis saber. Bé, després de l'aprovació dels pressupostos, és hora que tirem endavant amb el referèndum, diguem-ne. I ho farem seguint la més escrupolosa legalitat. Per això tenim aquí la Carme. Perquè s'asseguri que res no contradiu les normes del Parlament. Com ho veus, Carme? A veure, si fem cas omís, aquestes dues pàgines. Tachem aquests articles, eh? I aquí posem aquest adhesiu de la Peppa Pig. Sí, tot és perfectament legal. Perfecte! Moltes gràcies, Carme. No sé què faríem sense el teu rigor. Adéu, maca. Que vagi bé. Gràcies, adéu. Doncs escolta'm, ara ja només ens queda signar el decret de convocatòria. Oriol, com a organitzador, crec que et pertoca aquest honor. Encara que ens inhabilitin, res no ens aturarà. Esclar, però jo havia pensat que el signéssim tots, diguem-ne. Per dir-ho en paraules del poeta mossèn Cinto Verdaguer, o juguem tots... o punxem la pilota. Ui, tot això em sona. Ja sé com s'acabarà. Està bé. Hem d'afrontar aquest repte com un equip. Neus, les dones primer. Ui. Aquest boli no va i no tinc més pressupost per bolis. Jo vinc nedant des d'Eslovènia i em fa mal el braç, eh? Signa tu, Marta. Jo és que... m'acabo de fer la manicura amb les quatre barres i se'm farà molt bé. Però m'agrada molt el PDeCAT, eh? Molt. Molt. Bé, escolteu. Molt. Ja signo jo. Molt bé, Rull, molt bé. Sabia que podia comptar amb tu.
Vinga, ja està. Gràcies. Aquí posa Jordi Turull. Merda, per un cop que no es confonen. Però què passa? Que no voldrà signar ningú o què? Vila! Ah, sí, jo... On tinc el boli? Vaja, era un martell. Que maldestre. Ara no puc signar. Doncs ben bé que tot ho he de fer jo. Recorda el que li va passar en Mas. Estic fart del fantasma aquest del 9-N. Signaré només que sigui ni per treure-me el de sobre. Doncs jo també signaré. Un moment. Mickey Mouse? I tu? Que has fet una caca amb ulls? Què vols? És que a mi, si m'inhabiliten, ja no podré ser el proper president de la Generalitat. En canvi, tu no tens excusa, diguem-ne. Ah, no? I si em vull presentar com a president del Gremi de Pastissers de Girona, què passa? Eh? Va, no, signa tu. Vinga. No, signa tu. No, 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 per favor, signa tu. Signa tu. No, ui, no, senyorito, signa tu. Signa tu. No, no, mira, saps què et dic? Suposo que m'ha trucat perquè la meva òpera prima, El silenci del cocodril dislèxic, li ha semblat una puta meravella, no? Sí. I perquè el Bayona m'ha dit que estava molt liat. Bayona. Veuràs, l'encàrrec que et vull fer és molt senzill. Un documental sobre el PSC. Veuràs, l'any que ve fem 40 anys. I sense canviar-nos el nom, no com els de Convergència. Nosaltres no renunciem al que som. Nosaltres volem reivindicar la nostra història. Què? Creus que ho podràs fer? Mira, bonic, si he pogut endinsar-me dins la psicologia d'un cocodril dislèxic... Que sí, que sí. Tens una setmana. Ah, i no et tallis, eh? Llibertat absoluta. M'encanta! Que bonic! I aquell tros d'en Raimon Obiols parlant a càmera lenta? No, no era càmera lenta. Però ja faria uns petits canvis. Res, per fer-lo més àgil, eh? Entén-me, tampoc cal avorrir el personal, no et sembla? A mi hi ha moments que se m'ha fet més pesat que una pel·li del Garci explicada per al Montilla. Per exemple? No sé, quan parlaven del cas Filesa. Això és de la prehistòria. Vols dir que li interessa a algú? És més abarraca, un muntatge més picat, més modern, més de youtuber. Llavors ho trec. Escolta, no seré jo qui limiti la teva creativitat, eh? Però si vols cobrar, sí. I ja que hi som, allò del Bartomeu i Muñoz i el cas Pretòria, o el Bustos i el cas Mercuri, és molt feixuc. A més, no deixa de ser política local. Hem d'anar als grans temes. I no fa falta insistir amb el Narcís Serra. El PSC som un partit coral, no som de personalismes. Molt bé, o sigui que si ho entès bé, eh? Començo a partir de Pere Navarro. He dit dinàmic. El PSC va ser creat a Barcelona el 16 de juliol de 1978. Està federat amb el PSOE. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Perfecte. No el trobo una mica massa curt? Sí, potser tens raó. Allarga el ball. Buenos días. Ui, hola, Soraya. Caramba, qué blusa más bonita me llevas, ¿no? Ay, gracias. Es de Adolfo Domínguez, sección infantil. Ah, muy bien. ¿Has visto qué día tan espléndido que hace? Ya ha llegado la primavera. Mira, la gente cada vez se viste con menos ropa. Creo que es un exhibicionista. Te veo muy contento. Es que estoy contento. Estoy feliz. ¿Pero qué ha pasado? Adivina. ¿Estás feliz por el desarme de ETA? Frío, frío. ¿Por la crisis del PSOE? Frío. Espera. ¿Este es uno de aquellos gags de ir repitiendo las frases y tal? Sí. Pues vale, me siento. Porque casi seguro el PNV te aprueba los presupuestos. Frío. Porque ningún periodista te va a preguntar más en inglés. Frío. O si lo prefieres en inglés, fry. Porque vas a ser tertuliano del chiringuito.
Estamos negociando, pero frío. Ay, ¿por qué has probado los donuts de la Pantera Rosa? Frío. Porque Aznar tiene almorranas. Frío, pero por favor, que sea pronto. Yo lo sé, porque Cospedal tiene almorranas. Claro que no. ¿Quién se alegraría de eso? Nadie. Bueno, pues nada, Berrinto, no lo sé. ¿Qué te hace tan feliz? Porque el Congreso me ha tumbado mi primera gran ley, la ley de la estiba. ¡Toma ya! Mariano, ¿pero eso no es bueno? Si no llegamos a un acuerdo con los estibadores, ¿nos paralizarán los puertos? Bueno, claro, si solo te quedas con lo malo de que nos tumben una ley... Mariano, estamos en minoría en el Congreso. Esta semana nos hemos vuelto a quedar solos defendiendo la ley Mordaza. ¿Qué tiene esto de bueno? Con eso, Laia, está claro, ¿no? Cuando teníamos mayoría absoluta, no tenía que esforzarme. Y ahora que estamos en minoría, tampoco. Porque, total, nos lo tumban todo. Es un chintín. Win-win, Mariano. Win-win. En serio, ponte con lo del inglés. Bueno, pues... si no quieres trabajar, al menos podrás dedicarle más tiempo a pensar quién será tu sucesora, ¿no? Frío, frío. ¡Venga, va, dilo! ¿Seré yo? Frío, frío. ¿Cospedal? Frío, frío. ¿Yo? Frío, frío. Buenas noches. Hoy nos acompaña Carles Puigdemont, president de la Generalitat. Bienvenido, president. Bona nit. Què tal? Perdone, pero aquí las preguntas las hago yo, que soy la entrevistadora, no usted, ¿de acuerdo? Los independentistas se quejan del trato recibido por los medios españoles. Pues aquí va a poder usted explicarse lo que quiera, ¿de acuerdo? Así que cuéntenos esto del referéndum ilegal. Gracias. Mire, a Cataluña ya... Que sí, que sí. Mire la siguiente fotografía, por favor. Es un gato comiéndose un hámster. ¿Qué le parece? Pues eso que te quedo ahora, ¿no, Prusés? Bueno, los españoles quieren saber, los españoles quieren periodismo, ¿de acuerdo? ¿Le gusta o no? No ho sé. No, suposo que no. Em sap greu pel pobre hàmster. Entiendo, por lo tanto, que usted defiende los hàmsters. No, yo no... Mira esto. Usted dijo, el hàmster ha salido de la rueda. Por lo tanto, por una parte, usted defiende los hàmsters, pero por otra parte, reconoce que ha dejado escapar un roedor que tenía enjaulado. ¿Esto forma parte también, como siempre, para variar del doble lenguaje? No. Això era una manera de parlar. Una forma de hablar mentiroso. Era una manera de parlar. No volem enganyar ningú. Ah, no? Simplement era una metàfora del procés. És una metàfora bastante horrible. Saps? Però el procés, en el sentit que nosaltres... Bueno, senyor Puigdemont, dejémoslo aquí, porque está claro que usted no quiere dar explicaciones. Y, además... Antonio García Ferreras nos pide paso para una conexión, así que adelante, Ferreras, muy buenas noches. Muy buenas noches, pastor. ¿Cómo va? Aquí haciendo periodismo, aportando luz. Genial, como yo, aportando luz y haciendo la lista de la compra. ¿Pero no estabas en el Parlamento? No, estoy en casa y tenía una duda. Dime. ¿Qué guisantes compramos normalmente? ¿Finos o extrafinos? Finos, Ferreras, finos. Pues gracias, pastor. Tú siempre tan informada. Nos vemos luego y nos contamos cómo hemos salvado hoy el mundo. Muy bien. Hasta luego, rigurosa, incisiva. No, incisivo tú. No, tú. No, tú. Tú más. ¡Hola! ¿Me entrevistarás o no? ¿Que no volies parlar del procés? El procés, por supuesto. Oh. Por supuesto, el procés. ¿Usted sabe cuánto vale un kilo de guisantes finos? ¿Con? Usted siempre tapa todos los problemas con el independentismo, está claro. Esto es otra gran exclusiva del objetivo, claro. Premio Pulitzer para Ana Pastor. Aprende Jordi Évole. Mierda, no le he dicho a Ferreras que comprara servilletas. No se va a acordar, está claro. Ni Calia Oxiaction. Y lavar blanco es importante. Los españoles quieren lavar blanco. Durant els anys de direcció de Fèlix Millet, pel Palau hi van passar centenars de músics. Crido en qualitat de testimoni el senyor Gerard Quintana. Bona nit, sa senyoria malparida! Perdó. L'1 d'abril de 1998, vostès i el seu grup van fer un concert al Palau. Recorda alguna cosa sospitosa? Sí. Aquella nit no vàrem tocar amb el nostre bateria, en Joan Reig. I crec que ens el va robar en Fèlix Millet. Senyor Quintana, sí. Joan Reig és el bateria dels Pets. Vostè toca amb sopa de cabra. No fotis. Hòstia, per això la gent feia aquella cara tan rara quan vam començar a tocar el Bon Dia. Senyor Sala, el 15 de novembre de 2011 vostè va tocar un concert d'homenatge a Sau. I per això, senyor jutge, potser he abusat una mica,
Però estirar l'èxit de Sau no és pas delicte. De fet, sí que ho és, sobretot si toca 10 cops seguits boig per tu. Té el judici la setmana vinent. Però ara centrem-nos en el dia en què va tocar el Palau. Té alguna cosa a dir? Sí, que si volen, al sortir poden comprar el meu disc en directe que vam gravar aquell dia. De fet, senyoria, hem muntat una paradeta aquí a la sortida. I hola, què tal? On seu? Senyor Albert Pla, pugi a l'estrada. Quan m'arribarà la multa? Durant la seva estada en el Palau va observar algun delicte? Sí, aquell dia quan va acabar el concert em vaig quedar adormit a la porta i em van robar tota la roba que tenia. Cabrones. Sort que em vaig trobar aquest sac en un contenidor. I després vam cantar Ai Dolors. Ah, sí, vam cantar unes corrandes pel Guardiola, va ser més maco. Sí. Llàstima que això ho van fer els Manel. Escolti'm, és que ningú té res a dir del Millet? Sí, hem de dir una cosa. Aquest pàjaro ens ha superat a tots. S'ha fet tot més ric ell saquejant el Palau que nosaltres tocant-hi. Aquest sí que és un mal parit. Som-hi! Forrans entre cors i flabiols, molt fotut pel seu mal d'esquena. D'una sola cosa em pots estar segur, com més vell, més tot se la pela. I ara ens plora i diu que de veritat se'n penedia. Però quan torna a casa se n'hi va cantant. Somriu i diu que no té pressa, ningú l'espera brillants. I anar a presó no li interessa. S'està molt millor s'ho fa. Varen passar bodes i anys i el Millet encara pispava. Guardant un marge d'un 4% i pel mentull el que sobrava. I ara ens plora i diu que de veritat se'n penedia. Però quan torna a casa se n'hi va ballant. Somriu i diu que no té pressa, ningú l'espera brillants. I anar a presó no li interessa. Que s'ho mengi la Tormàs. I quan veig el sol d'un músic no tinc ganes de tocar. Potser que canvi de feina, potser ja em toca pillar. Gràcies! Quin temazo aquest del Sang Traït, eh? Vinga, som-hi! No parem! Anem amb una altra cançó! Som-hi tots! Sé molt bé que del cas Palau no en sap res la Gemma Montoll. Vinga, tots! Som-hi amb les mans a l'aire! Però dins la meva... Nois! Què passa, nois? On aneu? Vinga, sols. Què, noi? Hem vengut algun disc? Res. Esto es periodismo. Esto es periodismo. ¿Qué es periodismo? Te preguntas mientras clavas tu pupila en mi pupila azul. Periodismo soy yo. Eso es evidente. Ahí estoy, como me aprietan los zapatos. No sé. Tengo un 36, me ponen un 35, así estamos. I després, Sant Pablo Iglesias a Polònia. L'audiència de la missa s'ha triplicat. Això és un miracle. Ens agradaria canonitzar-lo. Audi Retail Barcelona patrocina aquest espai. Me gustaría pactar con vosotros porque pienso que las izquierdas debemos unirnos hacia el cambio. Y porque solo con Ciudadanos no subas. Pero estoy dispuesto a no estar en el gobierno si eso facilita nuestro pacto. ¿Qué le pasa? Nada importante, es una bajada de ego. El tour començarà amb una visita fonamental a la Sagrada Família i després a les vinyes del Lluís Llach. Creo que questo no es legal. Preferisco andare con la guida oficiale, el señor Rajoy. No, escolti'm, el govern de debò som nosaltres. És ell el que ens està robant la clientela. Nosaltres no hem fet res malament. Oh, ja. Ok.
Senyor Duran, em diuen que ens estem enlluernant mútuament. És a dir, que la seva calva està fent rateta a la meva calva i viceversa. Si us plau, companys, ens podeu portar alguna cosa que ens tapi les calves, per favor? Vaja, hauré d'anul·lar l'entrevista amb la Rositis. Oh, gràcies. La meva petició és la següent. O em doneu els 1.000 milions que encara em deveu o no el tornareu a veure. Perfecto. Com? Però, un moment. He dit que no el tornaríeu a veure. Sí, sí, sí. Que te lo puedes quedar. El president va deixar de ser-ho perquè no volia repetir les eleccions. I quin era el fet detonant de la repetició de les eleccions? Les eleccions s'anaven a repetir perquè Mas i la CUP els tenen quadrats. ¿Es eso? De acuerdo, Irene, cariño. Que sea gris malva con los bordes naranja caldera. Adiós. ¿Eligiendo el color de la cortina? No, no, no. La tapa de un dossier de no sé qué proposición de ley. Déu vos guard, veníem a... ¡Lo sé! A quejarse por pedir que retiraran la misa de la 2. ¿Eh? Con el Iglesias habéis topado. ¿Qué haces? No seas más gracioso que yo. ¿Y qué? ¿Qué me van a hacer? ¿Llevarme ante la Santa Inquisición? ¿Torturarme para que me retracte? ¿Quemarme en la plaza pública? ¡Uy, uy, uy, qué miedo! S'equivoca. L'audiència de la missa s'ha triplicat. Això és un miracle. Ens agradaria canonitzar-lo. ¿Está de coña? Fuera de aquí, cucarachas, que nosotros somos ateos. ¿Mm? Ah, y rece para que no le demandemos por plagiar nuestro morado corporativo. ¡Shit! Tres avemarías por llamarles cucarachas. ¡God! Perdónale, señor, porque no sabe lo que hace. Siéntese aquí. Canonizar, me decía. Ve. Primer hauria d'acreditar dos miracles més. Vamos a ver... Yo no dividí las aguas, pero he dividido el partido. ¡Aleluya! Perfecte, només en falta un. Lo tengo. ¿Y si matas a Errejón y pruebas a resucitarle? Si sale mal, ¡mala suerte! ¡Cállate, pecador! ¡Tres avemarías más! Hablando de resucitar, yo resucité a Rajoy tras negarme a pactar con el PSOE. ¡Aleluya! ¡Lloat sigui Déu! ¡Vostè és un sant! Li construirem un centre de culte on milions de pelegrins l'adoraran. ¡Ya lo estoy viendo! Santiago de Compostela, Graceland y la Iglesia Pablera. ¡Osana! Tranquilos, es mi ego que ha dado otro estirón. ¡Bruxeria! ¡Això és obra de l'anticrist! ¡Va de retro! ¡Va de retro! ¿Tenías que crecer justo ahora? No soy yo, eres tú. Soy tu ego. Oye, ha dicho algo de brujería, ¿no? Pues nada, a esperar sentado a que Satanás me ofrezca algo. ¡Que no, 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 no! ¡Aquí no! Oh. Oh. Els quatre del Rushmore català. Avui, Antoni Gaudí. A veure si l'acabeu d'una vegada! Tan difícil és fer un temple expiatori de 172 metres d'alçada! Hola, sóc Antoni Gaudí, arquitecte modernista. Reconegut internacionalment com, que Déu em perdoni, un puto geni! A banda de la Sagrada Família, també sóc autor de... La Casa Milà, La Casa Balló, el Parc Güell, el Palau Güell, la cripta del Palau Güell i el Xiquiparc Güell. Ja pots recollir tot això, noi. Però on vas amb aquesta columna tan recta? Tros de noucentista. La meva inspiració és la natura. Ha de semblar un pebrot escalivat! El trencadís... És una de les meves grans creacions. Escolteu, no va ser fàcil crear-lo, eh? Hi vaig arribar després d'un llarg procés de recerca. Mestre, la rajola és que em va demanar. Mira què has fet! No vas en compte...
bonica! De mi deien que descuidava l'aspecte físic i la salut perquè només m'alimentava l'arquitectura. Exagerats. Ai, a veure què tenim per dinar. Oh, ui! Un plano d'un pollastre a l'as. Això sí que és una mona de Pasqua! Operadora, ponga-me con el Vaticano. Què passa amb la meva beatificació? Com que hauria d'acreditar un miracle? Li sembla poc aturar un tramvia? És que no va sobreviure aquest nini. Què és això dels Premis Gaudí? Jo no tinc res a veure amb tots els llibertins del cinematògraf. Ja n'hi ha prou que la gent de la faràndula s'aprofiti dels noms dels grans creadors. Que sí, Goya? Eh? Voteu-me per estar al Mont Rushmore català. Vaja, si us fa il·lusió, a mi me la bufat. Aquella columna d'allà més recargolada, per Déu! Que... Olé! Perquè després diguin que els monuments no caminen. Un separat. Pues venga, Paco, pa casa, tu, que ya estamos. Paco! Paco! Doncs no hi ha més sort que el qui no vol sentir. Aquest plató no té cap mena d'encant. Necessita un trencadís. A tu et volia veure. Em tens més cremada que un veí de Ciutat Vella. Però què he fet, ara? Hem destruït Barcelona, eh? Per culpa teva la tenim plena de guiris, de pisos turístics i d'aquestes merdes. Oh, per aquestes merdes jo hauria de cobrar royalties, no? Als anys 80, Barcelona era una ciutat grisa, bruta, plena de quinquis. Però vam descobrir Gaudí i ara és la ciutat de moda. I el que és pitjor, l'Ed Sheeran ens ha dedicat una cançó. Coi, doncs a mi m'agrada. I Barcelona, les Rambles, al mitjo tens around la Sagrada Família. Rap drinking, xandria, oi, mi niña, te llamo mi cariño, mama xica, oi, rica. Apa, fins ara. Un altre trencadís amb l'uno. Ah, s'ha atropeixat el Gaudí, que original, no? No, jo no he fet res d'en Tetachín. Ah, no, i tampoc has trucat a Pablo Iglesias perquè m'obligués a pactar amb els comuns, no? Això et passa per defensar el dret a decidir i fer una consulta. Ahà! I a sobre només van votar 3.000 persones, si hi ha més gent a una manifestació de societat civil catalana. Au, ens veiem d'en Tetrac Queen. Odio el personalisme. Aquest partit l'hauria de liderar això. Ai, perdoni, un hospital... Ha dit hospital? Sí. Vol que li expliqui la corrupció en els hospitals catalans? No, vull un metge que em doni morfina. Escolti, mitjoreta, que fa el mateix efecte. Tot va començar a principi de febrer. Era un dia gris, fred, rúfol, de fet. Inclús la cadernera volava en baixa. Això és senyal de tormenta, eh? Quan la cadernera vola en baixa. L'illa, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, nou president del Tribunal Constitucional, que se t'acumula la feina. Oh, sorpresa! En Margallo ha admès que Espanya està en deute amb molts països que han fet declaracions contra el procés. Fins ara sabíem que Espanya devia diners. Ara també sabem que deu favors. Ja ho diuen que és trist demanar, però més trist és demanar favors perquè parlin malament del procés. Potser, si no els paguen, els que acabaran vagant per l'espai exterior seran ells. En fi, no ens aturaran. Aquest dissabte comença la campanya pel referèndum. Per fi! Direu, i fins ara què hem estat fent? Fins ara era la pretemporada. Estàvem escalfant. Porto més temps escalfant que el Paco Alcácer, tu. I en aquesta fase decisiva hem decidit que l'Artur Mas expliqui el procés arreu del món. Ara el típic malpensat dirà, clar, el voleu lluny per si torna a petar lo del 3%. Doncs sí. Però això no treu que sigui una bona idea. En Mas farà actes per tot arreu i TV3 ens ho anirà explicant. Oi que sí? N'hem dit Mas on tour. Ja han fet la samarreta. Artur Mas
han d'inhabilitats, perquè l'acompanyaran la Rigol, l'Ortega i en Quico Homs. Sona com un grup de rock dels 90, oi? En fi, li desitgem molt d'èxit. Que no es preocupi, que en general a les ciutats civilitzades no hi ha grups de falangistes insultant. També li hem comprat el bitllet d'avió. Això sí, de moment només és d'anada. El de tornada ja el comprarem quan... Ah, en fi, quan vegem com va tot. Per cert, president del Senat, encara estic esperant la seva resposta. Li vaig demanar de fer un discurs al ple, però es veu que deuen estar fins aquí dalt de feina, tu. Sí, el Senat. Ui, sí, quanta feina! En fi, catalans, catalanes, nou president del Tribunal Constitucional, que se t'acumula la feina... Visca Catalunya. Però Girona més! L'has cogido por donde no debías. Yo me encargo es que no, de esto. No llisca, no llisca. Que no le demandemos por plagiar nuestro morado corporativo. Perdón. Això... Això... La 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 ui, ui! Que te calmes todo, Ha caigut, ha caigut. L'Ed Sheeran ens ha dedicat una cançó. Doncs a mi m'agrada. In Barcelona... Llenç... Perdó. Tenim aquí la Carme. Perquè s'asseguri... Fins ara. Perdó, perdó. Somriu i diu que no té pressa, ningú l'espera brillant. Vinga, home! A banda de la Sagrada... No lo sé, ¿qué te hace tan feliz? ¡Que m'ha acabat el gag!